Punt i final. Ho deixo tot, però estreno el claror. Faré un pas més i fugiré de mi per preservar l'empremta d'un desig que sé que mai no m'abandonarà. Perdré l'Hisenda em dóna llibertat. El mirall s'ha trencat en 1000 bocins i en cadascun m'hi veig desmesurat. Amor. Amor que em crides quan no hi sóc. Per quins camins massa sovint te'n perds si et duc el sexe, el cor i els pensaments? Ho deixo tot i aprenc codis secrets en el silenci lúcid de la nit. Demà en dibuixaré en una paret. Demà passat, si em va, agafaré el mort i el tercer dia ressuscitaré. Després els versos es riuran de mi i jo em riuré dels versos, complagut. Seré molts o potser no seré cap. Ho deixo tot. Aprofiteu-se'n, gent. El que no sóc li agrada el desgavell. Tot el turment em turmenta ben poc. Només un cos de dona em fa feliç i ara el descrit tancant solemnement els ulls. Espero el llamp que m'ha de redimir. A poc em posaré dempeus, s'apropa el gran moment. Ho deixo tot. De nou. Moltes gràcies.